Dilluns de futbol, dilluns de Madrigol. Festa de gols en la ceràmica 5-1 contra el Betis. Recorden, van jugar el divendres passat. Fa tant de temps ja que no ens en recordem. Però sí, el divendres passat van jugar contra el Betis, van marcar 5 gols, 5-1. Aixina, si algú veu el resultat i no veu el partit, pareix que siga el Villarreal un clar dominador de tot l'encontre, però no va ser del tot així. En la primera part van patir un poquet, sí que és cert que vam acabar 1-0, però el Betis va desplegar bé el seu joc en la ceràmica, i en la segona sí que és cert que va canviar un poquet el panorama, sobretot en una jugada puntual, que va ser aquest penal que va provocar Samu Chukwueze i que va llançar Santi Cazorla, que per cert es llevava l'espineta d'aquell famós penal de la temporada passada que fallava en el Benito Villamarín precisament contra el Betis. Ara sí que va marcar l'Asturià del Villarreal i es llevava aquesta espineta. Per tant, queda així la classificació amb aquesta victòria del Villarreal en l'estadi de la ceràmica. Ara tenim, el Villarreal ocupa la posició número 8 en 11 punts, a 4 del líder, que és el Real Madrid, que té 15, i per el que marca la zona del descens és l'Espanyol, que té 5 punts. Per tant, ens allunyem d'aquesta zona roja de la classificació que tant miràvem la temporada passada i que enguany pareix que estem mirant ja més aquesta part que aquella. Esperem que segueixi així. Resum del partit és el que veurem. Analitzarem també alguna jugada puntual. Escoltarem a protagonistes com Javi Calleja, el míster, i també Manu Trigueros, que tornava als terrenys de joc, no de titular, però sí de suplent. Farem la valoració de l'equip, de tots els jugadors i del míster. Veurem a veure quina nota trau l'equip. També farem la prèvia del Osasuna, que juguem el dissabte en Pamplona, que és dissabte a les 9 de la nit en el Sadar contra l'Osasuna. Així que comencem. I per a parlar de la victòria del Villarreal en la ceràmica contra el Betis, tenim esta alineació esta nit en el Madrigol. Amb nosaltres a Juanvi Fortea, a Santi Vila, a Alejandro Amposta, a Javi Fernández, a Raúl Jimeno i donem la benvinguda a Román Miró. Què tal a tots? Román, benvingut. Gràcies. Bueno, has vingut en un dia bo, 5-1, 5 golets, no te queixaràs, Roman. Molt agraït. Molt bé. Juanmi, titular, partit contra el Betis. El resultat no reflexa el que va passar en el partit. Santi? Torno a acertar de ple Calleja en els canvis. Alejandro? Festival de goles inesperado. Javi? El penal mos dona la vida. Roman? Jo intuïa una nit de gols. Gés? I Raül? Victòria justa, resultat enganyós. Enganyós, molt bé. Alejandro, inesperado, no t'esperaves, no? No, inesperada no, per això, perquè clar, els dos últims gols se fan ja quan el Betis ha renunciat a tot, perquè són l'1 en el 92 i l'altre en el 94. Vull dir que el resultat, diguem, que el partit pareixia que portava era el 3-1. Independentment que després sigui més o menys just, perquè va haver un moment, jo crec que quan empata el Betis a 1, el Villarreal desapareix completament del terreny de joc. I jo crec que tots els que estàvem veient el partit sabíem que el Betis anava a marcar, que era evident que el Betis en una d'aquestes arribades marcaria. O glòria, acierto de Calleja, no sé, Sant Pasqual, doncs una xafà de Bartra a Samu, doncs fa que, com si tenen un penalti, que entra, el Betis se queda un moment del groqui, en això aprofitem per fer el tercer gol i ahir s'acaba el partit. S'acaba el partit, bueno, doncs el Betis fa coses, nosaltres fem coses, però ara espera que arribarà el minut 90. I en el minut 90, quan hi ha molta gent, se n'havia anat i tot això, és dos gols que són inesperats, que és un poc, estem en la línia dels altres titulars, és a dir, és una golejada, primer, inesperat, perquè el joc no era per un 5-1, i segon, perquè són els dos gols després del minut 90, que ja no s'espera ningú. Ese penalti, Javi, ese penalti que ens va donar un poquet de respirar en el partit. Sí, perquè la primera part més o menys va estar prou equilibrada. Els dos equips van tindre, jo crec que el Betis va tindre més ocasions de gol que el Villarreal. El Villarreal va estar més acertat, però el Betis, la primera part, Asenjo va fer dos parades de mèrit.
I en la segon part, una eixida fulgurant del Betis, mos empata i mos apodera, com diu Alejandro, del partit. La sort és que en una xua, pues, a Xucué se li fan penal i això canvia totalment el partit. El Betis se tira allà a buscar l'empat i els últims tres gols que fa el Villarreal són tres gols a la contra. A la contra, el Betis acaixant al Villarreal, buscant l'empat, i li van vindre tres gols com l'haurien pogut vindre dos més, perquè ja era un atac i desarrollar la defensa, no hi havia marcatge, res, i això és el que li va donar vida al Villarreal, el penalti, perquè si no jo crec que difícil haver estat. Santi se farà de la penya de Calleja, eh? Com li vas a ficar a la penya? Ja tens el nom pensat? Doncs pues, home, hi ha penyes importants, però Calleja m'ho està fent callar a tots, per exemple, a mi primer. I és que el dia del Valladolid va encertar en els canvis, recordeu, i este, el divendres, perquè fa tant de temps ja m'he oblidat molt de veure les jugades, però com heu dit tots els que han intervingut, el partit és a mejor, lo millor que ha dit el senyor Fortea, no reflectís a lo millor el resultat de voltar el que se va acontecer en el terreny de xoc. És bé, jo recorde que el gol de canvi ve d'una treta de córner de Santi Cazorla, que Santi Cazorla abans recorde que li centra la millor jugada del partit, un passe mil·limètric a Rubén Peña, que l'ha desbarat el porter. En un vessant la primera part, la segona, el que ha dit Alejandro. Evidentment, Sevilla se mascava després de l'1-1 d'Emerson, se mascava l'1-2, inclús l'1-3 en dos parades extraordinàries d'Asenjo. I després van vindre els canvis, el penal de Bartra, com ho dic, sobre Samu, i després els jugadors a la contra del Villarreal que van matar, i ahir és on va encertar de ple. Inclús hi ha un jugador que va destacar, que va ser el passe de Manu Trigueros a Gerard en el quart gol. Que després veurem, ara veurem si passa. Roman, intuïes, si és 5-1, com pot ser que intuïs és un 5-1 així en la seva contra el Betis? Intuïa una nit de gols perquè el Betis venia ja de fer-li un 3-1 al Llevant. Nosaltres estem en una ratxa molt golejadora, encara que fins ara no ens ha servit per a tot el que ens havia agradat, però intuïa que els dos equips farien el possible per a fer gols. I, de fet, així no va ser. O sigui, el partit haurà pogut acabar de moltes formes diferents. O sigui, conforme va acabar, en un 5-2, en un 5-3, en un 6-2... O sigui, el resultat haurà pogut ser el que haurà volgut, perquè recordem que Ontiveros, al final del partit, ne té dos, que una la falla a Bocajarro i l'altra li pega al pal. O sigui... Bueno, esperem que intuïs més nits així, eh? A veure si així... Guanyem la lliga, este pas. Com diu un aficionat per ahir, sí. I seguim aixinant. Juanvi, el resultat no reflexa, dius, el que va passar en el camp. Jo crec que si un ha vist el partit, ni ha llegit, ni s'ha enterat per les informacions, ni ha escoltat les manifestacions dels participants del partit per una part o per l'altra, pot portar-se a engany del que ha passat en el camp, perquè un 5-1 vol dir a les clares que l'equip que ha guanyat ja ha passat per damunt el que ha perdut, lògicament, però com han dit així, no va ser així a la primera, però hi va haver molts trossos i molts temes de domini del Betis, que ens va ficar el cor en un puny, perquè cada vegada que agarraven la pilota era la sensació, donava la impressió que podien marcar amb molta facilitat. Quan iniciem la segona part, molt marquen un gol i, com ha dit molt bé dit Alejandro, desapareixem del camp totalment, que estàvem bé, que anàvem a marcar-nos, i el que decidís el partit són, a banda del penalti, els canvis que se fan. Jo crec que l'entrenador del Betis s'equivoca en algun dels canvis que fa i això provoca que el canvi de treure a Samu per aquest costat que l'equip li facin un penalti, marque i guanya el partit. El resultat enganyós, Raül, però sí que és cert que la victòria molt la mereixen nosaltres, no? Almenys. Sí, hi ha un punt d'inflexió que és el penal, però no només per aquest punt, després encara queda molt de partit i el Villarreal va fer sobretot ahir després més mèrits per guanyar. Si és cert que aquest penal, per mi jo crec que és molt decisiu per l'estat d'ànim, però el 5-1 també és veritat que els últims tres tirs jo crec que pràcticament són gols
y el, en el 3-1 el Betis en casa somiaba en el 3-2 abans del 45, para veure si tenia sort, però no va ser aixina, i entonces el 5-1, com bé han dit els companys, és molt enganyós perquè no reflectís el xoc de cada equip, però el que sí demostra és la pegada que tenim i l'eficàcia de moment que estem tenint. Som l'equip més golejador, si no m'enganye, i érem el segon més golejat. I això és el problema, que les primeres jornades ens van ficar molts gols. Esperem que siguis caixina, n'hi ha que estar content, n'hi ha que intentar, després ho comentarem, pues, analitzar i veure el millor equip que és possible per a Calleja, i en els canvis, si és cert, que una vegada més va acertar. Un descanse de 40 segons, de seguida tornem així en el Madrigol, perquè queden moltes coses per veure i per parlar encara. Ja estem així de nou, anem a ficar el telèfon de WhatsApp en pantalla per a que pugueu enviar-nos qualsevol comentari, qualsevol qüestió així al Madrigol, 601-41-36-60. Ja sabeu, com sempre, intentarem contestar a totes les vostres qüestions o comentaris. Mirem també, companys, les estadístiques que es va deixar el partit en l'estadi de la Ceràmica entre el Villarreal i el Betis. Ahí les tenim, 10 tirs per al Villarreal a 11 per al Betis, 10 a porta per 6, 4 tirs fora per al Villarreal i també 4 per al Betis, 7 tirs lliures per a nosaltres i 19 per al Betis, 13 faltes per al Villarreal, 8 per al Betis, 5 parades d'Asenjo i 5 també del porter del Betis, 2 targetes grogues per a nosaltres i 2 per als sevillans, 0 roges, 6 fores de joc per al Villarreal i 1 per al Betis i perdent en posició 43% per al Villarreal i 57% per al Betis. Mapa de tirs, que el veiem ara mateix així. Ahí tenim, els tirs entre l'11 són els nostres. Estem acostumats a aquesta temporada a veure molts tirs des de fora de l'àrea, però en aquest mapa de tirs veiem que el Betis ens deixava entrar prou dins de l'àrea i veiem una acumulació de tirs dins de l'àrea dels sevillans prou nombrosa. En canvi, el Betis sí que és cert que dispara poquet des de fora de l'àrea també, també des de dins de l'àrea, però aquestes parades d'Asenjo, aquestes 5 parades d'Asenjo que miràvem en les estadístiques van ser també decisives per a aquest 5-1. Mapa de calor, companys, el fiquem també així. Ahí el tenim, el Betis és més un bloc i el Villarreal intenta jugar un poquet més obert a les bandes. El centre del camp veiem que hi ha poca afluència de calor. Calor sobretot també nosaltres en la banda esquerra, més que en la dreta, i com he comentat abans, dins de l'àrea, sobretot al centre, també tenim més presència en el joc. Estadístiques, perdem en posició, però bueno, moltes voltes se perden posició però se guanyen efectivitat, no? Exacte, exacte. Això el que té és que també molt de partit quan jugues a la contra. Li dones la pilota al rival, però l'eficàcia és teua. A més, la pilota li dura poc al Villarreal, perquè li dura poc en el sentit positiu. És a dir, que agarra, furta la pilota, no en massa facilitat, però la furta i ràpidament munta el contraatac, sobretot a la segona part, la qual cosa fa que tu tinguis poca possessió, perquè la possessió que tens, diguem, les munyixes ràpidament, mentre que ells tenen jugades més lentes, prolonguin la possessió més temps, no per això és més eficàcia. Tots ja ho hem comentat moltes vegades, que la possessió de la pilota no garanteix des que tindrà una possessió, que no és el cas del Betis. El Betis tenia una possessió interessant, però no garanteix que sigui una possessió eficaç o efectiva o productiva. Jo, referint-me al que hem vist d'ací de les estadístiques i els tirs, evidentment, soc de l'opinió d'Alejandro, no moltes vegades coincidís en ell, però la posició avui, no és com el dia del Valladolid, avui la posició, no clarament, però és superior del Betis referent. Però jo estava en els companys en la primera part i recordo que jugàvem més en el camp nostre, n'hi ha que ser realista, que en el d'ells, però les ocasions més clares eren del Villarreal, perquè la més clara va ser la de Rubén Peña, en aquell passe de Santi Cazorla. Però després n'hi ha una contra i tant. Però el Betis apenes va provar a Asenjo en la primera part, encara que va dominar territorial. Això es diu dominio territorial, però inoperante. En la segona part sí que va canviar la tònica, en la segona part,
el gol d'Emerson li va donar ales al Betis i ahir va aparèixer la figura espectacular de Sergio Asenjo per aportar les dues ocasions que haguessin pogut significar el 1-3. I després van a jugar en el bar que després comentarem del penal a Samu, que jo crec que ahir, a millor haguera canviat el titular meu, ahir haguera pogut dir que el penal espoleó al Villarreal i afonó i va afonar al Betis. Cínicament, perquè el Reguist del final era un correcalles, no? Era un, el que ha dit Javi, el contracol del Villarreal va ser letal. Perquè teníem jugadors apropiats, teníem a Samu, teníem a Ontiveros ja damunt del terreny de joc, sí. I haguem pogut fer el que ha dit antes Roman, i el partit loco, però si dura 5 minuts més, jo crec que el marcador encara no haguera sigut just, però haguera sigut més avoltat. És a dir, que van haver en un partit en moltes alternàncies i més efectivitat del Villarreal. La primera mitja hora va ser un domini complet del Betis. I per la dreta teníem un forat escandalós. Perquè per allà entrava Pedraza i entrava el lateral esquerre que jugava davant de Pedraza. Que era el que va jugar entre setmana, que era Alberto Moreno. El pobre Rubén Peña el van fer loco. Per loco. Si això és el que ha de fer Rubén Peña de lateral i tots els partits d'aquesta de Xina, hi haurà que buscar una solució. Ahí falta un interior que cobrisca el hueco perquè a ell no li passi això. Solució va canviar a Moy de costat, va passar de l'esquerra a la dreta i tot això se va canviar. En això va vindre el gol, en això va vindre el gol que li van anul·lar a canvi per fora de joc, el gol que va fallar a canvi davant del porter a sol és una contra, que s'haurà pogut acabar la primera perfectament en 2 o 3-0. A banda de les dues parades que va fer el porter. La segona part va canviar el decorat. Els primers 20 minuts, però fins que se va fer el primer canvi, el Betis m'ho va passar per damunt. L'Asenjo va fer el que no està escrit en parades. Per a mi va ser el millor del partit. Si guanya 5-1 i el millor del partit és el teu porter, doncs ja canta les clares per on han anat els derroteros, no? I aquí torna a repetir. Jo crec que l'entrenador del Betis s'enganya o s'equivoca en els canvis que fa, perquè lleva Pedraza i retrasa Alberto Moreno i el nostre trau a Samu. I a partir d'ahir ve tot el lío monumental que se munta, que és molt paregut al que se va muntar el dia del Valladolid. És la segona vegada que remuntem i que guanyem un partit a les acaballes del partit. Això hi haurà que veure què és el que passa ahir, perquè tots els partits no van a ser igual. Jo volia comentar dues coses. Una, referent al mapa de calor que has mostrat, es veu, jo veig clarament que fins que Calleja no canvia el sistema que a vegades experimenta i torna a un 4-4-2 clàssic, ahir el Villarreal se fa clarament dominador del partit. I una altra cosa és els fores de joc del Betis i del Villarreal. El Betis ne fa un i nosaltres ne fem 7. O sigui, algú està fallant en aquesta dinàmica de fores de joc. Suposa que l'entrenador veurà el vídeo dels partits i els dirà als xicuelos com modificar un poc aquestes actituds. Com també moltes vegades els gols que ens han fet a valor parat en corners, jo suposo que això se revisa i crec que alguns s'haurem pogut evitar. Sí, això ho hem parlat ja, sobretot el partit de Granada, aquestes dues coses que m'ha passat Soldado, després repetís el partit contra el Barça con el Griezmann, vull dir-nos. Vídeos se faran, se revisen jugades, però després n'hi ha que plasmar en el camp. Això és la signatura pendent. I el fora de xoc és molt difícil. Perquè tu tens un jugador aquí en punta i potser que el defensa estigui una miqueta retrasat o estigui una miqueta adelantat. Tu no pots ensaiar de dir, tu tens que estar, que el mateix jugador sap que com a mínim té que estar en línia, però el mínim despist d'un o la picareta d'un altre fa... La teoria la tenen clara. El fora de xoc no se pot ensaiar mai. No, però Javi... Mai se pot ensaiar. Si a tu, si a l'equip contrari li impiden un i a tu t'empiten 7... Doncs perquè resulta que la defensa de l'equip contrari està més avançat que la teua, que està més retrasat. En la qual la línia del Betis està més en el teu camp quasi
que tu en la d'ell. Per això te piten més, més fora de joc en contra que a favor. O, o està fent el millor. No, però el fora de joc no se pot ensenyar mai. És que no però se pot ensenyar mai. Però així matises, que mos piten si és fora de joc és malo o és bo? Per mi no, és bo. No, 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 a veure, no. Quan tu te piten 10 fora de joc, vol dir que tu estàs atacant i te l'estàs jugant. I si has fet 10 fora de xoc, lo normal és que hagis arribat 30 vegades. Vale, que al Betis només li falten un fora de xoc és perquè realment no arriba ni. Perquè estava dominant. Estava dominant. Claro. Però que te piten fora de xoc, ara que vols, els fora de xoc, en quin moment del partit es piten? Tu quan jugues contra el Madrid, o el Barcelona o l'Atleti, que t'acasen, damunt de que te guanyen, si mires els fora de xoc, a ells els piten molts feres i molts fores del xoc, perquè arriben tant que alguna postura defensa faràs, però el Betis només li piten uno perquè apenas arribava a la segona part. I perquè la teva defensa està molt al net. No xuga al contraatac, no, i ara el qual intentava atacar. I Raül, perquè la teva defensa està molt al net. Jo, conforme li vaig dir a Miguel, jo vinc així com un simple i humil d'aficionat. No, com tots, com tots. No com a entès en futbol. Però, per exemple, una altra cosa que sí, veig que no, crec que no fem bé, el cos tècnic no fa bé, és quan l'equip contrari mos llança un córner, és no deixar un sol jugador, almenys, quasi al mig del camp. Que això obliga a almenys dos defenses d'ells a estar pendents d'eixa persona. Com a mínim. Això és el que se feia antes, però ara... Jo dic la meva opinió. No, que sí, però que... Jo crec que sí que deixa algú a vegades. No, fixa't i veuràs que no deixa mai a ningú. No sol deixar. A veure, el tercer gol, no sé si el tercer gol quart, trago el Betis un córner, està Chukwueze o Gerard, dalt i li la passen i... El tercer. El que acaba el canvi. El que acaba el canvi. Sí que està escorat al mig del camp. Està ja baixant encara. Mira, per exemple, sí, està al costat de la banqueta. El tercer, Javi, és una jugada que participen Samu, participa Gerard, qui la dona en bandeja i canvi, que Gerard la millora. Però qui li fica la pilota a Samu en tota l'avantatge del camp? El lateral dret, Rubén Peña. Li fica Rubén Peña a Chukwueze. Sí, totalment, el deixa sol és totalment. Anem a veure, el resum. En l'estadi semica entre el Villarreal i el Betis. També veurem poca cosa, perquè si hi ha 6 gols... Crec que les parades de CJ també. A veure, com anem? A la contra. Però participen diversos jugadors. Sí, sí. No. El que participen diversos jugadors és en el tercer. El tercer. En el quart agafa el valor Gerard Moreno al mig del camp i se'n va. Vaja que no. En el quart, perdona, en el quart li fa un passe magistral Manu Trigueros a Gerard Moreno. A on està Gerard Moreno? Al mig del camp. El passe, però que no participen tants jugadors com en el tercer. En el tercer sí que és Peña, a Samu corre, Gerard, i en canvi acompanya, mira, a tu, i gol. No has jugat trenada, com t'ha tot agradat. Això sí, però... Que per cert, Gerard va ser molt generós perquè Gerard haver pogut tirar i li la deixa passar a tot el canvi. Sí. En un gol, sí. En el tercer gol, correcte. I en el quart se la xuga ell. Home, però en el quart... En 3-1 jo també me la xuga. Clar, claro. Tinc que fallar. No, ho fa bé. No, però a banda d'això és un moment que dius, si la falla no passa res, perquè anem guanyant 3-1, si la fique gol per mi, me dona moral, la fique, i a més ho va fer molt bé. Igual que Samu en el tim. Javi, perquè ja n'havia tingut dos, pobre, que els haverà pogut ficar. Bueno, però no, però a veure, no el mateix. No. Jo te dic a tu que si anem 1-0 o 0-0, no se la xuga. Perquè al costat li acompanyava, crec que era... Dos jugadors, crec, que anaven 3, no? Anaven 3, crec, sí. No estic recriminant-li res. No. Juanvi. Dos cosetes. La primera, el cas de Toko Ekambi.
que hi ha moments que pareix que no estigui jugant al camp. Està desaparegut totalment. I te fiques a veure les estadístiques i tot el que participa i tot el que falla és impressionant. Marca dos gols, tira un en un, et dona jugades de gol, de falla un davant del porter, o sigui, omnipresent, sempre, encara que a vegades desaparega. I després l'altra cosa important i interessant és el del VAR. Com el VAR, sí, com el VAR fa que un equip desaparega totalment del camp. I no sols el Betis, nosaltres el Levante, el Mallorca, en el partit que li toca jugar, li va tocar jugar aquesta jornada en el primer gol que també li fan de penal. O sigui, és una maquineta diabòlica, de tal manera que hi haurà que prendre mesures no sé quines perquè els equips s'oblidin d'aquesta maquineta i que no es passi tot el que està passant, perquè és tremendo. El que tenen que fer és dependre de jugar el VAR. El VAR juga. A manera d'anècdota, te puc dir que m'alegre molt sobretot pel gol de canvi, perquè tu saps que en el camp n'hi ha molts que saben molt de futbol. Sempre, sabuts. I precisament en aquest moment jo estava sentint una persona criticant d'una manera bestial. En això, que se'n va a Cazorla, saca el córner, paga el gol. Dic, toma, Moreno. Ahí la tens. Alejandro, ¿veis dir alguna cosa? No, això que havia dit, que és vull dir que al final el que tindran que fer els jugadors és dependre, igual que han de pressa jugar que no se li pot passar al porter, i el porter agarra les seves mans, igual que han de pressa, ara estan deprenent a sacar de banda, doncs tindran que dependre que n'hi ha un VAR, i a poc, després de la temporada passada, ara ja no se tiren tant en l'àrea, hi ha algunes coses que antes se feien sistemàticament, i ara no se fan. I a poc anirà deprenent-se i no m'ho sorprendrà. Sí que és cert, jo sentia una discussió sobre si el fora de joc, aquestes fores de jocs mil·limètrics, si n'hi ha que pitar-lo o no el pitar-lo. Mira, si la màquina i la tecnologia t'ho permetis, tant de fora de joc és el que és d'un dit com el que és de mig metre. Igual que en tenis, si en tenis és un mil·límetre és fora. Si toca la línia, no. El reglament diu que qualsevol part del cos que tinga possibilitat de fer gol en aquesta part, sí, que la mà no compta, és fora de xoc. Clar. O sigui, també... Entonces, el reglament ho diu, jo sempre ho he dit, el reglament està per aplicar-lo. També nosaltres tenim que dependre més les normes que estan en funcionament. És a dir, jo el primer me declare que no les sé i, per exemple, enguany entra la norma que el linier no pitarà fora de joc fins que el delanter no toqui el baló, faci gol o no faci gol. I el públic en seguida xilla. Però el diumenge, el divendres, que ja fa temps, ens vam alegrar tots, per veure per primera vegada en l'Estadi de la Ceràmica a un assistent. Sí. Que vam veure un assistent. Molt. Que la gent va ser molt cauda en ella. És a dir, que ella va... No, que és bonic, no se va alegrar de veure un assistent. No. Un assistent. Per mi era... Ah, tu què entens? La xica. Jo ni m'alegre ni m'alegre. Era una més del xoc. Punto. No, ni me tinc que alegrar per això. És una anècdota, senyor Fernández. És que... És una anècdota. Una anècdota no. Té que ser lo normal i és lo normal. Vale, però no és normal. Per què no? Però parlem del partit. Una coseta. El partit vam ser tots contents, sí o sí. Home, quan tu... Dos equipos peloteros. Vostès no són quins equipos peloteros? Dona igual peloteros. El Betis no era manco. El Betis no, però era un partit d'aixòs que jo vaig disfrutar. Vaig disfrutar, a part que vam guanyar. Especialment en els últims 20 minuts, però que el Betis el van comentar així i repassa amb vostès els jugadors que té. Té un plantillón. Però per què vas disfrutar? Perquè el teu equip va fer 5 gols. I n'hi ha un jugador que no va entrar en joc, quasi mai. I és l'organitzador, el galvanitzador del joc, que és un tal Canales. Canales, no. Jo, particularment, no vaig a declarar que és molt dur, però Canales és, per exemple, el que porta el que canalitza el joc del Betis, i Canales, pràcticament... Mitja hora de la primera part i 15 minuts de la segona. Volia dir a Santi que aquest assistent que ell diu
en les proves físiques de tots els àrbits professionals d'Espanya, va treure la màxima puntuació. Sí, sí, sí. Però en el baremo, reduït. En el que siga, no sé, va treure la primera. No sé. Va treure la primera, Lo que jo no sé, quan vist, si és assistent de primera divisió i àrbit de segona veu, només és assistent. Això sí, no ho sé. No serà, jo crec que és assistent de primera i àrbit de segona veu. Ens alegrem que en el món del futbol hi ha el professional de primera divisió i hi ha un assistent i, per què no, un àrbit també podria haver. Pues el penal va ser, creu que va ser penal. Després de 25 repeticions, sí. Per a mi sí. Home, en directe és difícil veure'l, no? Jo no el veure en directe. Jo en directe... Tu on estàs? Jo estic dalt, on estic al costat d'ell. Pues és impossible que veges el penal. Ni tu, ni jo... No, que el vaig veure del bar, no. Els únics que el poden veure són els que estan en lateral de tribuna. Nord o el lateral de tribuna de preferent. El vaig veure la quinta repetició, senyor Fernández. La quinta repetició. Perquè els demés està parlant del temps del partit. Els demés... Home, la repetició no compta. Te pillen com a la situació... Ahir li dóna raó a ell. No se veu, clar, és que és un contacte el que dia Joaquín. El rei de la finta... Segons després de fer el penal, en el mòbil ja estava el penal que se podia veure perfectament. Sí. Correcte, o sigui, va ser instantàni. Allí no, però va ser quasi directe, perquè va ser segons. Sí. Vull referir-me de què mos va aparèixer en directe. Doncs, Miguel, a mi la veritat és que jo no veig res d'aquest on estic. I qui ho veu? El de Fondo Sur? Interessant que te canvia este post. Jo sí que la Fondo Sur. Però els que estan al lateral. Jo sí que la Fondo Sur. I en tribuna, el que està al lateral, surt. És el únic per on desarrolla la xua, perquè hi ha allí un jaleo de cames i de xuaos que dius... Si no veu l'àrbit... Jo estic al Fondo Sur, darrere de la porteria. En directe me va aparèixer, tinc algun dubte, però tinc la sort que davant tinc una persona que té el telefonet que veu la repetició en seguida. I se veu clarament que és penal. Home, clarament no, perquè hi ha que buscar una toma entre les cames i tal. Clarament no se veu. En definitiva. Tenen que ampliar la llupa, en la llupa l'amplien, però vull dir, se veu, en directe no ho veu ningú. És impossible perquè no és com un penal que tu veus dos que van a xocar i dius, ahí n'hi ha contacte. Però tu dius, hòstia, què ha passat? No sé exactament què ha passat. Si això no és clar. Entra al bar i potser n'hi ha una toma que se veu clara, però en directe o estàs tu ja d'antemano mirant ese punt, que és on se tenen que xocar les dos botes i ho veus, perquè ara que tu veus ja ha passat. És a dir, en el camp és impossible que si tu no estàs ja mirant i sé com un GPS, ahí van a xocar, tu d'antemano no veu ningú. Me dices, fet una observació, quan l'àrbit se'n va a consultar el bar, Bartra, que és el que fa l'acció, agarra la botella d'aigua i fa bum, i la tira. Perquè sap que l'ha pillat. Home, claro. Sap que n'hi ha contacte. Sap que l'ha xafat. Xafa el peu, li xafa el peu. Xafa per darrere. És que, clar, sap que quan va revisar-lo quan tu xafes a un, o bueno, o xafes una rajola, o xafes una altra cosa, que fa un gos, tu te dones compte de que has xafat algú que no és. Però inclús hasta tu mateix pots dubtar si el contacte en aquest moment tu saps si ha sigut penal o no, pots dubtar, perquè potser ha sigut molt lleuger i tu dubtes que siga suficient, després de l'àrbit tindrà que juzgar. És que el problema és que ara, si n'hi ha contacte i se demostra que ell té el peu així i l'altre impacta, conforme està a la regla, si n'hi ha contacte i no poden juzgar si quanta pressió n'hi ha de contacte, si és suficient o no, i ja va ser les mans, tot són mans i tot és penal, doncs se pitarà. Bueno, però... Algú passant és molt fàcil. Jo no l'haguera pitat, jo per mi no l'haguera pitat. Però avui dia, després de lo de llevant, que mos piten tot. Mirant-ho en el bar no l'hagués pitat. És que jo què sé si el contacte és tan suficient com per... Mira, el que mos ha preguntat, Miguel. Raül, Miguel mos ha preguntat una cosa, jo vaig a dir-vos una cosa. Quan siguen contra, plorarem. A veu, a bou passat, no? A toro passado en castellano. I vaig a dir-te una cosa. Però vosaltres som realistes, veritat que vau pensar al moment que no anava ni a mirar el bar ni anava a pitar penal? No, però si el criden... No, no, al principi, la primera reacció de tots. Jo dic, no, perquè n'hi ha vegades que dius, va mirar el bar o no?
A mi em preguntaré, ai, és un penalti? Jo vaig dir, pues jo no ho he vist. Que sí. No, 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 que acaba un xucu. Veig que acaba, però... Va tardar una miqueta, Roman, va tardar una miqueta. A veure, el VAR va determinar penal, penal. Sí, sí. Està. El dia del llevant estem queixant. Veure, o el de soldado de Raúl Albiol. Vale? Pues agrada, que també diu... Hi ha penals molt més dubtosos que este. Este, com diu Raúl, pot ser que en altres temps no se pitara, se pot discutir. N'hi ha altres que són... Este és un penalti que una vegada analises, veus que el piga, que el xafa i tal, dius, pues sí, penalti, pues ja està, penalti, s'ha acabat. Se penalti sense el bar, no se pita. No, claro, no, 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 bueno, mira, a veure, és que això és, mira, això és un problema perquè ahir va estar bé l'àrbit d'aplicar la tecnologia i anar a mirar-lo. Però el problema és que n'hi ha altres circumstàncies que l'àrbit no miren. Però ara està mirant més, l'any passat. No, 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 dependís d'àrbit i d'àrbit, vale? Perquè jo vaig veure el resum d'això, el València, el penal que no li piten. Ja. Sí. I si el Marco veus, veus... És exagerat, això. Veus el que li piten al jugador que tenen cedes, Adrián Marín, que se gira, se gira i xina i li pega penalti. I està girat d'esquenes. Ell no veu el valor on va. Ell se gira... El nou reglament... Sí, però el nou reglament... En el nou reglament ni res. El mateix és un que l'altre. Perquè... No, jo veig més greu el que no li piten al València que para gol. Que no li piten al València que para el gol. És que estan... Ell fa... Sí, un poc d'aixina i li para el gol. El que passa és que el de les mans en el bar me pareix una incongruència que... Totes les mans són penal. No, home, no, n'hi ha un bar per juzgar mama si és penal, perquè n'hi ha algunes que dius. El problema és que dependís de l'àrbit, continuen anant, que quan tu deixes a criteri de l'àrbit una cosa, estàs venut, perquè un àrbit pareix una cosa... Però per això s'àrbit tindrà la potestat, no és com el xuet, la merda. Però si ell, mira, el del Villarreal, si ell no considera de no anar a veure el bar, no va. Perquè l'última decisió la té ell. I del bar li pots dir, missa. Que diu, pa mi no és i no va... I s'ha acabat. És que l'obligaran a anar. No, no, senyor. I van dir, no lo tenemos claro. No, senyor. L'última decisió l'ha pres l'àrbit que està pitant el partit. Perquè si ella mira el jugador i veu que no hi ha res, no mira el bar. No hi ha res, no mira ni el bar. Tenia els seus dubtes. Quan va anar, tenia els seus dubtes. No, perquè no va veure res. Perquè no va veure res, diu, pues vaig a veure. Claro, perquè no va veure, claro. Alejandro, vinga, ja anem a Calleja. Jo, sí, és per liquidar això del bar. És a dir, a veure... Sí, sí, no, Calleja, ens dèiem, a veure, que depenga de la decisió de l'àrbit, doncs depèn de la decisió de l'àrbit, però el bar el que fa és ajudar-lo. Que a vegades en determinades decisions s'equivoquen perquè van a criteri de l'àrbit, el fora de joc és automàtic, el gol és automàtic, ha entrat o no ha entrat, o s'ha acabat la història. Després, que si les mans, la normativa diu... Clar, sempre estarem subjectes, cerdes, que ara l'àrbit té més possibilitats d'actuar correctament. Seguiran equivocant-se? Doncs per supost que seguiran equivocant-se. Si nosaltres veiem els partits així 14.000 vegades i entre 7 no ens fiquem d'acord, l'àrbit fa el que bonament pot. És a dir, el que no n'hi ha va dret era el de l'any passat, que no anem ni a voreu. Ara, per lo menos, va, ni un incident. I jo me quedo més tranquil. Si després resulta que quan fica la mà en terra i li pega, diu que això no és penalti perquè estava, era una mano d'apoyo... Ja ho ha vist. Per lo menos ell ho ha vist i tu ja saps que ha pres la decisió... Era un criteri que pot ser que no compartisques, però... Però ho ha vist, ho ha vist. El que no pot ser és no anar a mirar-ho, que l'any passat no anar. És que és el que criticava l'any passat. El que criticava l'any passat no era el criteri, era que no anar a mirar-ho. I jo me quede relativament tranquil. Bueno, pues sí, pues és penalti. Que jo no ho juzgue. Penalti perquè és el Villarreal o perquè soc més benèvolo, perquè em pareix que hi ha aquest tipus de mans. Pues vale, però ja me quede més tranquil que l'àrbit ho ha mirat. Anem a la sala de premsa de l'Estadi de la Ceràmica per escoltar les declaracions després del partit contra el Betis. Estava content, Calleja. Ha sido un partido más igualado de lo que parece. Es verdad que ha habido dominio alterno, alternativas, ocasiones, y a raíz del penalti, yo creo que nosotros hemos leído muy bien el encuentro, hemos dominado, hemos terminado el partido de forma sobresaliente. Mi idea es atacar, ser un equipo ofensivo, que lleguemos al campo contrario, que generemos, que tengamos el balón para hacer daño al rival. Y bueno, este año estamos teniendo mucha efectividad, estamos marcando muchos goles, hay jugadores en momentos de forma envidiables, o sea que
muy contento por el rendimiento colectivo e individual de cada uno. Éramos conscientes de la dificultad del rival, del calendario, y estamos mentalizados para ello. Sabíamos que el Betis tiene los mismos objetivos que nosotros, que el partido iba a ser parejo, que teníamos que defender bien, y muy contento, por supuesto, con el resultado, pero con el trabajo colectivo, el trabajo del equipo, cómo nos ha tocado sufrir en ciertos momentos y no nos hemos descompuesto, no hemos perdido la cara, hemos sabido sufrir, y yo creo que ese sufrimiento al final tiene la recompensa de este resultado. Pues la capacidad goleadora que tenemos se debe a la idea de juego que proponemos del cuerpo técnico, y después a la extraordinaria interpretación que están haciendo y a los jugadores que hay. Creo que tenemos jugadores capaces de llevar la iniciativa, de generar, tenemos mucho gol, tenemos jugadores que están muy enchufados, que están ahora mismo en un gran momento de forma, y sobre todo creemos en lo que hacemos. Si crees y estás convencido de que lo que nos viene bien es atacar, ser un equipo ofensivo, y así va a ser la mejor manera de poder defender y de conseguir resultados, pues luego lo plasmas en el campo. Sí, ha habido esa conexión de afición y equipo. Está claro que es muy bonito ver la grada llena, que nos ayuden y recompensarles con esta victoria. Ahí tienes palabras de Calleja. ¿Alguna cosa a comentar? Yo tinc que dir un apunt, que conste que jo no he vist la roda de premsa de l'inici de Calleja, eh? Vale, vale. Perquè o m'ha copiat les paraules o jo l'he copiat d'ell, però... Ah. Però... Segur, eh? O sigui, si te dones compte, l'anàlisi que fa al principi és el que ha fet jo. Ja tinc dos integrats de la penya, Javi i Santi. No. El penal mos dona la vida. No ho ha dit tant com tu. A veure, però que... Ell reconeix que el penal és el que mos dona la vida a nosaltres, i a fons al Betis, que se va buscar el gol de l'empat i li cago en tres més. Anem també a la zona mixta, que els nostres companys de Villarreal Televisió, i vam fer una entrevista a Manu Trigueros. Sí, yo creo que ha sido una noche redonda, la afición, la gente ha disfrutado del equipo hoy, nosotros en el campo también, sobre todo en los últimos minutos. Y nada, una victoria muy importante para afianzarnos en la parte de arriba de la tabla. Lo ha dicho el míster, ¿no? Que era muy importante defender bien. Éramos dos equipos que atacamos muy bien, tenemos gente de calidad arriba. A partir de ahí hemos sabido sufrir atrás y el partido se ha decidido en las áreas, ¿no? Ellos han fallado las que han tenido y nosotros la hemos materializado, ¿no? Y eso nos da los tres puntos. Al final, bueno, con un resultado así, la gente quiere sumar goles eso te lleva pues a atacar más, a tener un juego más alegre y bueno, y al final hemos disfrutado tanto nosotros como la afición. Sí, muy contento por participar otra vez en el equipo, sumar minutos estoy trabajando bien para que bueno, los minutos que tenga saber aprovecharlos y espero seguir teniendo estas oportunidades en el futuro. Bueno, el equipo está caro jugar, hay gente muy competitiva, pero bueno, eso hace que el equipo esté arriba, sea competitivo, que los que están jugando no se relajen, y eso bueno, se refleja luego en la tabla y como está sucediendo, pues bueno, estamos arriba. Abans de passar a valorar els jugadors, què us apareix a l'actuació de Trigueros? Jo llançaria, si me permetisses, una llança en favor de Manu Trigueros. És un jugador que jo crec que serà dels que menys minuts ha tingut aquesta temporada. Per exemple, Funes Mori, que no ha tingut, Morales, que no ha tingut, Cáceres, però que era dels mig centres. Sí, dels titulars que era... Però jo no vaig dir si se va reivindicar, perquè va ser el dia Cazorla que va estar 7 o 8 minuts, 10, anem a dir, damunt del terreny de joc. Però que... No ho han vist a les imatges, però tornen avui cercant-se i no, però que el gol de Gerard, té que fer-lo Gerard, perquè Gerard també, després l'ha de culminar-la a jugar, però el passe entre línies també és de pa llevar-se el sombrero, pa llevar-se el barret, el barret. Però possiblement no estigui al nivell que estan els altres jugadors, però això no juga, si no sí que jugaria. I ara està en una dinàmica l'equip, o bona, i és complicat entrar... En aquests 11 que juguen habitualment. Ho ha reconegut ell, que està car d'entrar. És complicat, també. Ell està treballant bé, però està clar que hi ha molta competència en el Villarreal, Alejandro. No, això volia dir que jo no el recordo molt bé, però veig que no en perd ni una. Cosa que en els altres partits que havia eixit ne perdia... Va estar sòlid, va estar segur, no va fer jugades excessivament arriesgades.
pues bueno, a mi m'agradar i me va alegrar molt recuperar a un jugador com Trigueros, perquè no, ell se va lesionar, eh. Per això, que m'ha alegrat recuperar-lo. A la canviament de la pretemporada, al principi de lliga se va lesionar, entonces ay, claro, que va remolque. I no és el mateix entrar el dia de Levante, conforme estava el partit, que entrar el divendres conforme estava el partit, lògicament. Entres en el resultat pràcticament ja fet, en 3-1, en un 3-1. En el Betis desesperat. El Betis desesperat. A mi me va agradar veure com va entrar, perquè ell normalment encara jugant d'inici és un jugador que li costa molt agarrar el ritme. És un jugador gasoil, val? Sin embargo, l'altre dia el vaig veure fresc. Per això em va agradar. Vinga, anem a valorar els jugadors, a veure quina nota. La setmana passada van venir notes prou altetes. Volem a veure ara quines notes deixen. Venim d'un 5-1, suposo que notes baixetes tampoc seran. Comencem, com sempre, per la porteria. Juan Vi ha dit abans que va ser per a ell el millor del partit, Sergio Asenjo. 10. Un 10 per al porter, per a Sergio Asenjo, molt bé. No ho vaig a copiar-ho, eh? Un 10 per a mi és una nota que està super, super. Un 9. Un 9, vale. Estem en Asenjo, companys? Ui, no, deixa-li un 8 perquè li vaig una mica de sucre. 8? Vale. Javi? Jo li dono un 10. Va estar perfecte, però perfecte, el gol no pot fer res. Damunt li la toquen i tot. Ja m'ho la toca a Pau. Però va fer dos aixecades d'espai que va ser espectacular. Roman? Jo estic en Santi, un 9. Un 9 i Raül? 8. Un 8. Per tant, un 9, no? Sí, clar. Si no calculo jo mal. Dos 10. Al final, claro. Al final aprendré matemàtiques, eh? Vale. Molt bé. Seguim ara, sí, companys, per Raül Albiol, central, un dels centrals del Villarreal. Raül? 6. Un 6. Roman? Jo també estic en un 6. Un 6. Javi? Jo li vaig donar-li un 7 perquè va estar en aquest partit molt acertat. Més que en l'anterior, no? Sí, va tindre 3 o 4 jugades d'anticipació, de tallar el valor. Jo vaig estar en un 7, perquè no se veu la feina que fa i se veu molt algun fall que té, però fa una feina soterrà i m'ha parecit molt interessant. Santi? Jo també un 7 perquè va estar en la línia regular habitual en ell. 8. I un 8 per a Juan Vi, per tant, ara sí que ho sé. 6,83. 6 en 8. 7,83. 7,83, vull dir. 7, 6. Sí. 6, no? 6,83. Sí, sí, Alejandro. 6. 6 en 8, 6 en 8. Un notable, ja. Però tots som més. Si estàs d'acord? Ah, no, sí, perquè n'hi ha dos 6. Claro, notable. Vinga, seguim en la defensa central de Villarreal. Pau, Francisco Torres, Juanvi. 9. Un 9. Santi? A una gran altura, un 9 també. No van a copiar, Santi. Ja, però ara, un 9, però antes no copiar, eh? Tampoc n'hi ha molt de marge de notes, eh? Ja, tampoc. Va, perquè no em berringues i se copia, que anem un 8, però pobre xiqui, no m'ho pates. Tu fica un 9. No, deixa un 8, que la defensa sempre li costa més fer punts. Jo un 10. Un 10, vale. Un 10 per a Xavi, muy bien. Roman? A veure, va fer algun fallo? Sí, va tocar la pilota i la va llevar a... Un passe que va fallar ahí, un passe. No, no, el gol... Bueno, ara que ho diga Raúl, no anem a tallar-li, vinga. Un 9. Un 9. Això és un fallo. I Raúl, digues el... Jo anava a dir un 8, però com se fa un autogol que la toca, doncs un 7. És que tampoc la defensa va tindre molt de treball i quan va tindre molt de treball va parar a Asenjo. Si va parar a Asenjo és perquè la defensa no va tallar. No és tan pa 8 o 9. El gol li donarà a Emerson, senyor Quimeno. Sí, home, ja, però si no la toca l'haguera parat. Que cruel som. Per tant, companys, un 8 en 6 per a Pau Francisco Torres, que està molt bé, un 8 en 6. Seguim en defensa, anem a laterals. Crec que li toca ara mateixa a Xavi Quintilla. Raül. 6. Un 6. Roman. Un 7. Un 7. Javi? Un 8. Alejandro? Jo vaig a dir que li un 7, perquè... Un 7? No, pensem... Entre 7 i 8, però un 7. Vale, Santi, un 7, no? Jo un 8. I Juanvi? Un 7. Un 7, vale. Per tant, un 7 en algo, no? Suposo que és... Un 7 en... Un 7 en 1 per a Xavi Quintilla.
Seguim, lateral, Rubén Peña. Juanvi. Un 8. Un 8. Santi. Un 7. Alejandro. Jo, a mi, Peña, em va agradar molt, un 8. Un 8, molt bé. Un 6. Un 6. Javi, 8, no sé si ha vist el mateix partit que el resto de gent. Un 7. Un 7. 7. Ui, un 7 per a Raúl, per Rubén Peña, per tant, un 7 en 1, igual que Xavi Quintillas. Dos laterals, compartixen nota. Seguim. Zambo Anguissa. Raúl. 7. Un 7. Román. Un 6. Un 6. Un 8. Un 8. Alejandro. Jo estic també en el 8 i me fa gràcia perquè vale. Tenia una puntuació alta i tot el que portem de partit, ningú ha parlat d'ell, eh? És veritat, és veritat. Ningú ha parlat d'ell. Però sempre passa així, sempre està com un poquet al marge, però realment fa un bon treball, eh? Fa un faenon impressionant. És veritat, sí, un 8. Jo me quedo una miqueta més baixa, un 7. Un 7. I Jombi? 8. Un 8. Per tant, companys, se queda en un 7 en 3 per a Zambo Anguissa. Seguim. Iborra. A ell tenim. Jombi? 9. 9 per a Iborra. Santi? Jo un 7. Un 7. Alejandro? Jo un 8. 8. Javi? Un 9. Raro, tat. Un 9, Javi, li fica a Iborra. Bueno, quan l'any passat, el 2 no passa bé. Però a veure, quan ho fa... O 0, a vegades li fica 0. Sí, però quan ho fa bé... Vale, fa vale. Bé. No, no, fa el mateix que Zambo Anguissa. Una tasca que pareix que no, però que ahí que està. No veu, però està. I dona molt d'equilibri, eh? Dona molt d'equilibri i ha liberat molt a Cazorla, que ara ja no està pendent no... de tant de defendre ni res, eh? I dona un equilibri bestial al Villarreal, eh? Roman. Jo un 6, perquè el veig al gol... baixet de forma. Ah, vale, pensava que deies d'altura. D'altura no, eh? D'altura no. No, no, no. Sobretot quan se ficava al costat de la Linet. Clar, sí. Bueno, no va ser el millor partit d'Iborra. I un 7, Raúl, per a Vicent Iborra. Companys. Un 7 en 6. No està mal. Molt bé. Anem, ara sí, en el MAC, en Santi Cazorla. Raúl. No sé, no sé. Un 9. Un 9. Vale, este ja et passa dramàtica, pensava que anés a ficar-li un 5, com la vagina. O suspendre'l. O suspendre'l, sí. Vale, vale. Roman. Un 9. Un 9 també. Javi. Un 10. Un 10, per a Cazorla. Jo pel passe ixe ja se m'eix el 10, pel passe que li fa Rubén Peña. És espectacular. 11 no pot ser. 11 no pot ser, no. Fica-li un 9 perquè el gol de penalti no acaba de comptar. Ah, no. O sigui, que no val. O sigui, el gol de penalti no val. Avui no val. Avui no, avui no val. L'altre dia sí que valia, però avui no val. Si te donen la Champions, sí val. Sí, però si no, no val. Santi. Jo un 9 perquè per ficar-li un 10 que aixirà a ombros com estorero. Oh, que no va aixir? Ombros no. Que no va aixir? I Juanmi? Un 10. Un 10. En el camp tot el sant no va aixir. Doncs 10, sí, per tant, la nota més alta. Un 9 en 3. Ahí està. Un 9 en 3 per a Santi Cazorla. Seguim, anem ja, creuem una línia i anem en Moi Gómez. Juanvi. 7. Un 7. Un 7 per a Moi. Santi. Un 6. Un 6. Alejandro. Un 6. Un 8. Un 8. 6. Un 6. Ui, no tens baixetes per a Moi, eh? 6. Ui. Un dels partits de Moi. Més fluixes de Moi i la nota més baixeta per a Moi. No va ser el millor partit de Moi, tampoc. Un 6 i mig, correcte. La nota més baixeta per a Moi. Encara que quan el canvia de costat... Seguim. Millora. Seguim. En més jugadors, li toca ara a... companys. Ahí els tenim, a Gerard Moreno, Raúl. 7. Un 7. 8. Un 8. Un 7. Un 7, Alejandro. Jo no va ficar-li un 8 i el gol, no. No sé que el gol no li serveix per res, però... Este és el gol, sí, compta. Ahí sí que li compta el gol i a Cazorla no. El Cazorla és de penalti, home. I què? I què? El Ciudadén li compta el gol. És de penalti. El gol de penalti... I damunt el tira pel mig. No, i damunt el tira pel mig. Haguera pogut fer una rabona com... I amb l'Aspas. Quina vergonya. Quina vergonya. El gol de penalti puntua un tercio. Santi. Jo li ficaria un 6, però pel gol li puja una miqueta de la noteta. Un 7. Un 7. Un 9. Un 9 per a Gerard Moreno. Per tant, se queda en un 7 en 8. Molt bé. Seguim, estem acabant ja. Anem ara a per Samu Chukwueze, crec. No, perdona, per Toko Kambi. Samu no va jugar a l'inici, per tant no l'anem a analitzar. Toko Kambi, ara sí, Raúl. I un 8. Un 8. Un 9. Un 9. Un 7. Un 7.
un nou, perquè dos gols es queda... Claro, és que te fiques a sumar gols i claro. Deixar passar el nou. Un altre nou. Un altre nou. Nou. I un altre nou. Bueno, pues no t'espera Toko Kambi, que se queda en un 8 i mig. Molt bé. I per últim, el míster, a Javi Calleja. Què li fiquem a Calleja, Juanvi? Un 8. Un 8. Santi? No. No. Alejandro? Un 8. Javi? Un 7. Román? Un 7. I 7. Raúl, un 7 per a Javi Calleja. Se queda en un 7 en 6. Un 7 en 6 per a Javi Calleja, que bueno, no està mal. Per tant, repassem la nota més baixeta, se l'emporta Moi Gómez en un 6,5, el seguís Raúl Albiol en un 6,8 i la nota més alta, Santi Cazorla en un 9,3, però el seguís molt a prop, Sergio Asenjo, el porter, en un 9 clavat. I sí, i molt bé. Per tant, repassem les notes en general, la teniu, companys, la teniu, anava a repassar després si no les teniu, si les teniu, perfecte. Així és que un 7,78, que arredonim a un 7,8 i un 7,8 és un 8, no? Més o menys. Sí. Per tant, sorts, és, sí. No està mal. És un 8, no? No, un 7,8. És un 7,8. Vale, pues, un 7,8 per al Villarreal que li clava 5 gols al Betis i només encaixa. No està mal, molt bé. Anem, tenim WhatsApps, companys, per ahir preparats. Vinga, anem en el primer. Endavant. El futbol són gols i ara anem bé d'aquestos. Però no devem oblidar que Asenjo en un 1-1 trau 3 balons de gol i fins a aquest moment el Betis era millor. Un partit són 90 minuts i no 20. Si tanquem la porteria disfrutarem molt. Endavant. Ja està, no? Ja que amarrar, ja que intentar que la porteria a 0. Que penya, Calleja, ni que... Cal fer la penya Samu, home. Ah, bueno, també, també. No, podem fer diverses penyes, no? Penya Calleja, penya Samu, penya Asenjo... Samu, home. Bona nit a tots. L'equip de categoria seguirà així. Penseu que Morran existirà a gener? Em pareix una llàstima que seguisca així per jugar tampoc. Jo crec que el Villarreal s'ha enganyat en este jugador haver tingut que cedir-lo. Si no, anava a comptar així, perquè és una llàstima tenir el parat. Roman. Jo estic molt decebut en l'equip tècnic del Villarreal perquè un jugador com Morlanes, que se l'emporten a la selecció i sense jugar, així, allí el fan jugar, el senyor Calleja té els pebrots de ni convocar-lo. A mi això me pareix de vergonya. Pues sí. Ahí queda, ahí queda, ahí queda. Sí, sí, sí. Exacte. Jo quasi que subscric. Sí, totalment, totalment, totalment. Luego, té que ser enginyer, va jugar. No, no, lo que tenen és que se diu. No hi serà. El problema és que només li queda per jugar la Copa. A 3 anys, la política del Villarreal anava bé perquè tenies 6 partidets de la lligueta de la UEFA i ahir fes jugar a estos, i més o menys a Giner tu tens jugadors, però clar, enguany això no ho tenim, estos jugadors no van a jugar. Ja ho saps des del principi. Clar, per això subscric jo el que diu Roman. Vinga, mira, acaba, vinga. Cedir-lo. Una pregunta directa per a tu, d'algú que coneixerà, suposo que diu, Juanmi, què t'ha aparegut del jugador Anguissa en les últimes jornades? Pregunta dels teus alumnes preferits. Dels teus alumnes preferits no és veritat. Jo no tinc alumnes preferits. Ah, vale, vale. Començant bé. En quant a la pregunta, me pareix un gran jugador, però li demanaria una miqueta més de rapidesa. Sí, que quan el valor s'encanta i li agranen a veure la pilota. Juga molt bé, però juga millor sempre les segons parts que la primera. La primera li falta una miqueta de ràpides. La segona part ja està soltet i ja... Per tant, aquests alumnes estaran aprovats al final de curs o què? Això ja ho volem. Acabem de començar. Però vosaltres vos haureu donat compte a on juga? On tu dies, Javi? On tu dies, Javi? On tu dies? Tenies tota la raó. On tu dies? És que és un crac, Javi. Ell ho solta per dir. Fernández Rao. Aixina és. Vinga, diu, hem de saber llegir que el partit es decanta gràcies al penal, com bé també dia Javi. Si ens fiem del 5-1, patríem a Pamplona. Javi, avui estàs que tenixes, tio. No, jo dic el que penso i el que veig. Com sempre. Com sempre. Molt bé. Diu, buenas noches, contertulios. Hemos ganado, pero hay que corregir las autopistas que dejan los laterales cuando ataca al contrario. ¿Qué opináis? Quina, la derecha o la izquierda? Les dos. Més la dreta. Més la dreta que l'esquerra. La que no ocupa molt és un carril. Sí, sí. Si se'n va a la dreta,
l'esquerra. Si se'n va a l'esquerra, la dreta. Sí. Que, clar, Gerard Moreno no pot... No és res. Per molt que faci, el tires a una banda... Mira, diu, si a Rubén Peña le hubiesen llamado Mario, le hubiesen dicho de todo. Vaya pasillo que hubo en la derecha los primeros 30 minutos, tanto en la primera parte como de la segunda. Pero no es preocupa de él. Pero tampoco era culpa de Mario. Tampoco. Porque a Mario l'han matat, l'han crucificat, l'han matat. Tu també, eh? Jo, poques vegades. Però si no, Fernández, a lo millor Mario també haguera patit, eh? Mario també haguera patit. Clar que sí. I a lo millor més que este. Perquè és més lento. I aquell era molt bo, Alberto Moreno. Lento. Rubén Peña és més ràpid que Mario, ¿vale? Però, a veure, quasi... Teníem un bon lateral, eh? Loren el va fer loco, eh? El va guanyar totes les carreres que va fer. Sí, però que vull dir jo que Peña... Però també va passar sin penes i no li ha. Bueno, sí. Mira, diu, bona nit a tots. Avui no vaig a comentar el partit. Avui vull comentar la vergonyosa actitud d'una bona part de l'afició xiulant i insultant a un jugador que és nostre fins al 30 de juny del 2021. Però si això, patètic, què dir dels piropos masclistes de la Linier? De veritat penseu que som una afició exemplar? Quina vergonya, endavant. Jo vull dir que jo, dels pitits a la Linier, jo no els vaig sentir. Jo tampoc. Jo tampoc. Però si van haver, mal fet, eh? Diu piropos. A pedraza, eh? No, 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 però de piropos masclistes. L'assistent també, l'assistent. Jo no ho vaig sentir. Lo de pedraza estic en este senyor. Jo tampoc vaig escoltar-ho, de pedraza, senyor. I per moltes declaracions desafortunades que faig, no n'hi ha que dir-ho. És un jugador nostre que tornarà, sí. I què passa si algú li xula? No, no passa res. Molt mal. Millor també les declaracions d'ell. No va ser que estaven sent inoportunes, senyor. A veure, no, senyor, quan tu eres d'un jugador que t'han fet jugador en aquest club, no pots dir... fer el que ell va dir en les declaracions. Que sí, l'havien mengunejat, que l'havien fet de tot. No, escolta les declaracions de Peña quan va fitxar el Betis. Va dir que no s'havia sentit querido. Tot i que Javi té raó, no justifica que una part de l'afició li xule. Perquè això... Esteu en jugador, esteu en cara, creo. A mi no m'ho justifica, perquè una afició exemplar té que saber callar. Punto. Jo no vaig escoltar del lloc que estava. Tu no sentis quan Pedraza va... Sí, no, xulet, però el que li van dir... No, el que li van dir, eh? Jo t'estic parlant del que diuen que li van dir. Xulet, sí, jo veig xulet. Xulet, és normal. El que li van dir. Mira, Román, pregunta per a tu. Buenas noches. Tengo una pregunta para Román. ¿Cuál fue el mejor jugador del partido para ti y por qué? Gracias. Ràpid. Para mí va a ser Samu, per ser el revolucionador del partit. Sí. Sí? Sí, perdó. Molt bé. Samu, us quedem Samu. Perfecte. A veure, el tenim l'últim per ahir. El tenim per ahir. La censura. Respecte, no sé què fica. A veure si podem repescar. Sí. Y se le contesta ya, y se dice, respecto al año pasado, Calleja ha aprendido a leer mejor los partidos. Si es así, que siga la fiesta, Andaban Groguets, una pregunta, ¿eh? Sí, y si es con gol, es mejor, claro, ¿eh? Sí, no es el mismo entrenador que el año pasado. No, no, o sea, este se llama Callejo. Es otro, no es el mismo. No te res que vore. No, el del año pasado no es. És el mateix. És el mateix. El que passa és que la dinàmica és totalment diferent, és totalment positiva. El que fa esteix bé, els jugadors també creuen més en ell, no li creu matat el valor. I és un conjunt de tot. Un conjunt de tot. Doneu-vos compte, faig un apunt. En els corners que m'ho van fer, on se va ficar Gerard Moreno? Al primer pal i a despejar els balons. Vol dir que això s'ha treballat també. No d'este partit, d'antes. El que passa és que el dia del Barcelona sí, vam criticar això, però que el dia del Barça no va aixir i el dia del Betis li va aixir tots els despejes, tots. Tenim més guases preparats, però els ficarem després de la publicitat. Anem a fer un descanset i de seguida tornem amb més coses així al Madrid.
Ja estem a ser de nou, després de fer-nos un refresquet i sobretot provar aquestes coses tan bones que ens fa Juan Carlos, que avui està bo, el que ens ha portat aixina dolcet. Sí, sí, sobretot la pilota de flanes. Aixina maeta de nata. La pilota de flanes, Roman, com estava? La pilota de flanes. La pilota de flanes estava... Està en la teoria, eh? L'has provat, la de nata o no, Raül? Sí, molt, molt. Sí, està bona. Està bona. Mitja. Mitja. No, perquè Javier i jo l'hem apartat de la disparació. També, no, no, gràcies, eh? Si no, ara quan isquem no, no queda res. El dissabte a les 9 de la nit visitem un camp històric i que ja fa temps que no visitem. És el Sadar per enfrontar-nos a l'Osasuna. Així que ja sabeu, si voleu anar a Osasuna, a Pamplona, dimarts i dimecres de 10 a 6 de la vesprada, per un preu, si eres penyista de la APV, 34 euros, i si no, 45 euros, si eres aficionat del Villarreal. Per anar fins a Pamplona, és un preu prou assequible per anar, entrada, més autobús. Santi, es comptes precedents, no? Que hi ha alguns... Pues sí, hi ha uns precedents que n'hi ha que dir, que quan tu ve dies... Però anem en la capçalera, no? Vols començar-hi així directament, no? La fiquem, no? Ja que... Capçalera, el racó de l'estadística. Vinga, doncs vinga, anem en el racó de l'estadística en Santi Vila i es compta tots els precedents. El Santi és que ixa ensaïma de Juan Carlos ja afecta. Molt bona, molt bona. Estava tan bona que ja... Havia d'estomar sobre les pilotes de flanes. Ah, les pilotes de flanes. Bueno, Santi, compta'ns els precedents. I com tu dies, ja fa unes temporades que no ve perquè l'Osasuna estava en segona divisió. Però és un dels camps que, evidentment, han perdut moltes vegades. Han perdut 7 vegades i han empatat 3 peus. Han guanyat 4 voltes. Però, exceptuant la de la temporada 2002-2003, que van guanyar 0-1, totes les altres 3 vegades han guanyat per golejar. I n'hi ha un marcador que s'ha repetit 2 vegades, que és l'1-4. L'última vegada que van visitar el Sadar, ja és el Sadar, durant uns anys recordeu-vos que era el Reino de Navarra. Va guanyar 1-4 en gols de Soriano, Roberto Soriano, Roberto Soldado i dos. Em pareix que van ser els únics gols que va marcar en el Villarreal. Aquell colombià que li dient Rafael Santos Borré. Sí. Ostres. Este va ser el que va marcar dos gols en el Reino, en el Sadar, en l'última jornada. Després va guanyar el 3-4 i un 0-3. És a dir, que és un camp propici en el sentit que han guanyat 4 voltes i a priori, sempre parlem a priori, no? Perquè és un equip que té com a objectiu prioritari el mantenir la categoria perquè ve de la segona, que manté la base de l'any passat, ha fitxat algú i té un exjugador del Villarreal. Adrián. Adrián López, l'ex de l'Oporto i és del Villarreal i des de la Team Madrid, etc. I també té jugadors importants, però la base és pràcticament igual com l'entrenador Arrasate de la temporada passada. A priori dic que és un partit que és d'estos que has de guanyar sí o sí. Els objectius són diametralment oposats. En teoria, però n'hi ha que jugar-lo i a l'Osasuna n'hi ha que dir que només ha perdut un partit contra el Madrid. Que en casa és veritat que no coneix la victòria perquè s'ha empatat tots, però va ser un camp difícil, la gent apreta, però jo crec que per qualitat hem de portar molts 3 punts. Juanvi, com ho veus? Home, doncs jo no soc tan optimista com Santi, crec que anem a patir. I si no mos ho agarrem en sèrio, mos poden donar un disgust. Per tant, hi ha que anar allí amb totes les il·lusions de poder guanyar el partit, perquè tenim ara un paró. És important acabar bé, però almenys no perdre. I com ella ha dit, és complicat perquè porten una ratxa molt interessant de partits guanyats en aquest camp i estan imbatits. Per tant, jo crec que va ser un partit complicat. No és tan optimista, però 0-2. Sí. Ho has apuntat ja, eh? Sí, ja t'he apuntat, ja. Ja ni ho preguntes, no? Jo quan m'imprimís la fulla, em fique, Juanvi, ja 0-2. Ja, Juanvi directament 0-2. Directament. Complicat i difícil. Complicat i difícil, sí. 0-2. Santi. Jo crec que el resultat, m'hi preguntes? Sempre, claro. L'altre ja ho has dit, no? Vinga, ho has dit. Vinga, te tornem a ficar la calçalera. No hi dos sin tres. Ha dit que han guanyat 2 vegades, 1-4, perquè no la tercera, 1-4. Ah, doncs. Del 5-1 a l'1-4, tu, molt bé.
Alejandro. Jo vos veig molt, molt eufòrics. Sí, molt bé, sí, sí, molt bé. Aquest equip li ha guanyat el Barcelona. Sí, sí. I és un equip que sap jugar a futbol, que va pujar distanciat i en tranquil·litat, ja estava pujant no sé quantes jornades antes. Mm. És un equip que sap el que fa i en un camp que, si no ho han canviat, és molt apretat. Estàs molt proper del... És com el Madrigal, que sí, estàs, sí, molt proper del públic. Allí el públic és una miqueta més agressiu que sí. I és complicat. Jo veig un partit que se mos pot en seguida atragantar. Entonces, com nosaltres segur que marcarem, perquè marcarà el pitxitxi nostre. Com ha canviat el discurs de l'any passat? De l'any passat començaves dient, com sempre mos marquen. Sí, no? Sí. Ara ja és... Que és com... Ara no, ara també mos marquen, eh? No, ara ja, també ja, mos ja. Marquen. Un golet. Sí, mos marquen un golet, per tant és un 1, ells, vale. I nosaltres un altre, i com el cor groc te tira, doncs n'afegirem un altre, vale, doncs 1 a 2. Vale. Vale. De penal, no, perquè si no es compta. Claro, no, o sea, compta. Home, no, hombre, de penal... Si és de penal, no, perquè no compta. Claro. De penal no compta. Penal no compta. Dona igual, que el faig és que no. No, igual, el penal això. No compta. Javi. No, jo crec que és un partit complicat, com diu, eh? O sigui, no a l'Osasuna, per molt que diga Santi Vila que n'hi ha precedents d'això, difícil és fer-li gol, eh? Difícil fer-li gol, eh? O sigui, que anem a patir, però... A moltes també és difícil, fer molt gol, no? Sí, per això l'equip està en una bona dinàmica. Jo crec que és 0-1. 0-1? 0-1 i... Bueno, està bé, 0-1, no? Està bé? Sí, bé, sí. Roman. Bueno, tot i continuant en la bona dinàmica que porta l'equip, encara que hem tingut algun tropeçó, sí, sí que si l'amic Calleja seguís fent el 4-4-2 que li dona molta solidesa, jo veig a l'equip en dinàmica i en força per a fer un 1-3. Pot passar de tot, però jo veig un 1-3 amb un to clar. Sí, sí. Que Roman havia intuït que n'havien molts gols en la Ceràmica contra el Betis, eh? També sí, sí. Pots intuir este 1-3 en el Sadar contra el Osasuna. No? Veurem si, si és veritat. Això mos permetiria seguir sent l'equip o pitxitxi de, sí, de primera, amb 3 gols fora a casa. Si no, si no, Madrid, sí, no, el Barça me faig 10. Me fan un 8. Sí, però, això mos pot permetir. Però no estan molt per la vora. Perquè ja mos ficarem en 5 gols per davant del Barcelona. Sí, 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 sí. Alejandro, que jo vaig acertar el 5-1 contra el Betis, eh? Bueno, veus? Sí, sí. És que el canter entén. Claro, ja està. Raúl, a veure. Ese optimisme, que, fàcil, ese optimisme fàcil, que te caracteritza. Tranquil, està tot controlat, no, sense patir, 0-1, i arreglaet. 0-1. 0-1, sí, me copio de Javier. Vale, en 0-1, sense patir, eh? No, sense patir, home, tranquil. Ah, jo dic 2-3, hi ha gols, amb un to gols. Sí, molt de crítica ara, Juanmi, però tu fijo també, eh? Home, jo sí. Home, és que és el que em diu, eh? Claro, és que me queda l'últim. No, però si un dia fer el primer lloc. Te queda el 0-0, també. Però, home, però no vas a dir 0-0. Te queda el 0-4. El 0-0, en esta lliga, 0-0. O sea, des que està el VAR i més ara està, jo crec que 0-0 n'hi haurà un poquet, perquè encara no se'n pega el partit, sí, que no hi ha alguna expulsa, sí, o algun, sí, pena. És veritat, claro, sí. Bé, jo, claro, jo el que no recordo, em dóna el 0-2 del senyor Fortea. Va, de sempre o de fa un parell d'anys? No, de sempre, home. De sempre. De sempre. Vinga el Manchester United, vinga el Napoli. Aquí, vinga, aquí, vinga, vinga, aquí, vinga, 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 vinga. Bueno, doncs pues optimisme, eh? Molt bé. Quina aliança traurà? Quina aliança traurà? Bé, jo crec que repetirà la que, sí, no? La que ve de traer. Té pinta de repetir? La del Barcelona. Pensa que ve, que pensa que ve un paró, no? La del Leganés. Jo crec que traurà la mateixa aliança que el dia del Leganés. Jo, a veure, realment, tots hem dit que guanyem, no? Cap de les mateixes. Un empat no estaria mal, no, no, tenint no, en compte. No, no. I després ve un paró, l'important és no perdre, home, si guanyes, pues mira, aleluia. Jo crec l'alineació, pues no ho sé, pot ser que repetisca igual un canvi, jo crec que té dubtes ahí, el canvi... Vaca. Però el que és la base, el que és la base no la tocarà. La base no, però n'hi ha un canvi que dependís de com vulgui enfocar l'equip, pot tirar per un lloc per l'altre. Jo crec que trau a Samu de Ixida. Ah, sí? Crec que sí, crec que sí. Error. Crec que sí. S'ha arriscat, eh? No? També ho va fer en Barcelona, va treure els dos.
I va ser l'error. Efectivament, bueno, ha bon passat. Jo crec que un dels dos, jo crec que un dels dos el trau. Jo crec que trau a Samu. Jo crec que el no disposar minuts Carlos Bacca, que no va jugar ningú. Cert, cert. Jo crec que Carlos Bacca hi serà titular. A veure, però... Però oblidem d'una cosa. Que ara juga un partit a la setmana. O sigui que... Sí, però que també... Els jugadors se recuperen, se poden recuperar tranquil·lament. El senyor Miguel García t'ha dit, i tots sabem, que la base de l'equip, els punts estratègics o les posicions estratègics no el va canviar, però el canvi sempre, que si mira vostè i repassa, sempre venen ser Bacca de canvi, Samu... Sí, la defensa i mig no es toca. Claro, Moy no, perquè Moy és titular. Entre Samu, per exemple, i Ontiveros o... A tu, Santi, a tu t'estranya que se deixi en la caseta d'entrar a Iborra i traga a Trigueros? No, jo no ho veig. És en un partit que necessita força perquè serà un partit físic. I ritme físic, però cap t'hi digui per les característiques del rival. A millor una altra vegada sí. T'ha dit d'entrar. No, perquè no. I... se deixa a la banqueta a Moy i traga a Ontiveros d'eixida. És més fàcil això que el de Trigueros per Iborra, jo crec. És que Iborra farà un parell de partits que no està molt acceptat. Sí, però el joc de l'Osasuna, que serà joc, ho vaig dir de bombeig Agustinet, però que no és un joc de toque. Raül. L'alineació... A veure, el resultat és que és 5-1, però l'alineació titular que este dia, el que funciona no se toca, no, és que no està funcionant. O sigui, en aquesta alineació anaven 1-1 i patint, és a dir, no funciona, i borra... Sí, però tens els canvis que te van... N'hi ha que intentar, no dic fer els dos canvis com va fer en Barcelona, que va arriscar, però clar, també és molt còmode arriscar en Barcelona, perquè dius, si és bé, i si no també, perquè dones el partit mig per perdut. Entonces, jo crec que l'equip titular més o menys està ahí, però ahí n'hi ha un parell de... pinceladetes que segons el rival o l'està de forma pot variar. Entonces, jo algo, no sé el què, però un algo podria canviar, perquè si no hi xucuece la segona part o no tenim ese contragolp, pues el partit se queda en l'1-1 i a veure què passa. Contra l'Osasuna, què dominarà l'Osasuna? Pues si dominarà l'Osasuna, tens que tindre algo de velocitat. Què vols dominar tu? Perquè l'Eganés també és una miqueta... No, és que no es pot ser contragolp, l'Eganés va ser... És que l'Osasuna va donar-te el valor a tu. Sí. És que l'Osasuna no va així a... Però ho hem dit en això del VAR, tu tens que tindre o Tiveros o Chukwueze perquè provoquen penals, perquè Moy no provoca penals. Bueno, va provocar uno, crec. Contra el Granada va ser. El primer contra el Granada. Però algo més descarat, algun jugador una miqueta més descarat, perquè Gerard Moreno sí, està fent gols, però tampoc és descarat. És a dir, no té la velocitat de canvi que a vegades hi pot ser més atrevit. Si trau el canvi bé, però si no trau el canvi, trau a Bacca, en la banda... No sé, jo crec que el mateix, no, una miqueta. Això diu Juan Miqueta el vol de trau a Samu, d'inici. Pot ser, no descarte. O no trau a Samu, però en vega de Moy a Ontiveros. A Ontiveros. Després fica Moy a la segona part i pot treure a Samu a la segona. O repetís equip. O repetís equip, sí. Sí, sí, pot repetir, però que si repetís equip... Perquè no hi ha ningú lesionat i has jugat el divendres i jugaràs quan... Si ningú te diu que no repetisca... Podia sentar a tot el canvi i treure la Samu. Era el mateix equip, està clar? Ja veurà què passa. Però el que s'ha vist és que el dia de Leganés va funcionar. Ja veurà què passa, clar. Però és que el dia de Valladolid no va funcionar. I ahir la teva otra Betis tampoc diu que no està funcionant tampoc. Pareix que sí... Sí, però no està funcionant, però té els recanvis en la banqueta. Però si algun dia quan vaig a jugar 0-0 a Camp de Osasuna, doncs, ara, xucuez d'ells i a veure què passa. És a dir, no podem jugar sempre a... El que no pots és fer un canvi quan falten 15 minuts per acabar el partit. Està clar, que t'has de donar més temps perquè em puga fer coses. Bueno, optimisme, de cara a aquest partit, ja ningú... Optimisme sempre tenim. És a dir, un partit difícil, el camp set és molt... S'apreten molt, el Osasuna està bé... No va assustar, no és com la catedral, ni... Però també és un camp que apreta, per la gent és molt... Tot complicat, però anem a guanyar. O sigui, aquest és el nostre esperit. És que el futbol és complicat. Bé, sempre. A veure que... Vinga, anem a repassar els últims whatsapps de la nit. Companys, fiquem el primer d'aquesta segona part. Diu, si és fora de joc, és fora de joc, però si no, la tenen que veure ni del VAR, millor que no vegin les del Villarreal. A veure si mos donen alguna alegria.
No, bé. Sí, ahí está. Següent. Pregunta per a Juanvi, atenció, eh? Mira, Juanvi, ¿qué opinas de la actuación de Ontiveros en las últimas jornadas? Un salut dels teus alumnes de quart C. Estos no son estos. Una pregunta, Juanvi. ¿Demà tenim classe? Sí, sí. Crec que sí. Sí, crec que sí. Ui, mare. Ui, mare. Crec que sí. Quines hores? No patiu que ell no sap si teniu classe o no. La veritat és que Ontiveros en casa molt millor que fora, perquè el poc que ha jugat en casa ha demostrat que sí agarra la forma i se li dona oportunitats, és un gran davanter del nivell de Samu, eh? Del nivell de Samu. Per tant, esperem que estiga al nivell de tots, però té que entrar una miqueta més, perquè pràcticament ho ha fet per temporada. Següent, mira, diu, estic mirant-vos que si l'equip perd mal i si guanya mal també. Parlaran alguna vegada bé de l'equip? Sí, jo crec que no hem parlat mal, no? No, hem parlat que talvolta el resultat no reflexa... 5-1, sí, però no real, se va jugar bé, però no del tot. El pròxim dia, te calli. Sí que té raó, però ho dic pel que ha dit, estic reflexionant, i sí que és veritat, si el partit haguera acabat 3-1, possiblement haguem parlat millor del Villarreal. Però al guanyar 5-1, dius, sí, 5-1, però és un resultat d'enganyos, perquè... I al final pareix que estàs parlant mal. Perquè és excessiu. I, clar, a l'oient, a lo millor, li fa entendre que estem parlant mal. Però hi ha que polir coses, estem a principi de temporada, no arriba a ser... Però, bueno, a veure, per guanyar, i estem contents, i l'equip funciona. Bueno, millor que l'any passat, d'ací a Lima. Home, caro. Mira, diu... no sé a què ve tanta discussió del penalti, com diu Mr. Fernández, si el pita l'àrbit, penalti és. Sí, pues acaba de donar i cinema. I punto, no deu mal, que és igual que no. Mr. Fernández i Mr. Mr., si el pita l'àrbit, és penalti. És que és aixina, no n'hi ha discussió. Però bueno, a nosaltres ens agrada també... Home, no, està clar, a nosaltres... Però vull dir jo que... Per què? I des que està al bar, menys discussió encara. Mira, diu... ¿Qué pasa con Cazorla? Le hacen muchísimas faltas duras y no le sacaron ninguna tarjeta a los agresores. Faltes dures... No és l'únic partit que li ho fan. Però perquè té la pilota molt pega al peu, no? Perquè és el que saben que té el timó del partit. Però li fan moltes faltes dures i l'àrbit no les sancionen. Algunes ni les sancionen i altres que serien de targeta groga se les traguen. Bueno, perquè som el Villarreal. En l'altra època de Cazorla en el Villarreal, ja fa d'això més de 2 setmanes, sí, hi ha una estadística curiosa. I ara que era el jugador que més faltes rebia de tota la... Estava allà Ronaldo i estava Messi. I el que més faltes rebia era Cazorla. Sí. També és veritat que moltes vegades la fan 2 vegades i el tomben i se pita, i a Messi i a Ronaldo i a estos, moltes no les piten perquè com se deixen emportant-se la pelota. En totes les habilitats que vulguis, però vull dir que no és nou d'ara. És que sempre és un jugador que ha tingut problemes furtant-li la pelota i per tant la solució ha sigut intencionadament o no, o perquè el defensa arriba, bueno, el defensa, perquè el contrari arriba tard o el que sigui, però sempre li han fet moltes faltes. És un dels jugadors que més faltes rep de la Lliga Espanyola. Diu, gran victòria la del viernes. Ja hacía que no pasábamos un fin de semana tan tranquilos. En cuanto al VAR, la mayoría de veces que va a revisarlo termina pitando penalti. No sé si sería en todos los sectores, pero en el mío los goles se celebraban como si fuera una final. Se nota lo que padecimos la temporada pasada. Buenas noches a todos y endavant. Se nota, sí, terror. Jo crec que va ser tot el camp, perquè inclús quan eixies d'allí la cara de la gent era de goig. Van patir molt l'any passat, eh? Mira, Javi i Raúl, que se suscriu a la vostra porra, diu, mi pronòstico per a los Osasuna 0-1 i sufriremos. Té clar, que patirem, anem a patir, això. Un sabor de boca, si se patir, si se guanya. Està de categoria, això. Diu, vinga, sempre endavant, soc Néstor Meseguer. Néstor, bones. Este és l'últim WhatsApp i, com no, podria ser d'una altra manera, de Néstor Meseguer. Diu, enguany estic superoptimista, tenim una plantilla boníssima i la dinàmica és molt diferent de la temporada passada. Si Calleja no se entortella enguany, mínim Europa League. Mínim, eh? Vamos! Mínim Europa League, Néstor. Meseguer, Esplugues. Esteu d'acord, mínim Europa League? Bé, si s'imagina, sí, claro. No hi ha que seguir així, clar. Jo crec que este és un equip d'aquest perfil. Sí. Un perfil d'Europa League, no el Gapper, que això no me'n pots garantir-ho, però estan ahí el 8, el 7, el 6... Si arribem a mitja temporada, en aquesta dinàmica i bon xoc,
jo crec pensant que... Pensant que només tenen dues competicions, clar, que això... Que jo diguin en espanyol, ara mateix. Que estem habituats, no es donen cinc temporades consecutives jugant... Ara estarien jugant la primera eliminatòria, és a dir, que ese mono el tenim, no? Estem habituats a jugar a Europa, Roman. Repassem els resultats. Quan serà l'any del títol? Ja vindrà. Ja vindrà. La Copa del Rei. El doblete. De Copa o de Lliga, Santivila. El doblete. En guany no hi ha canvi de les normes que comencen a poder jugar contra un tercera o poder jugar contra un tercera. Però això és al principi. I per què no fan això també en Lliga i així no podem quedar amb els campions? Bueno, no, serà... Però, escolta, els de primera no s'enfrontaran ara les primeres de canvi. Primer n'hi ha unes rondes eliminatòries. Vinga, repassem els pronòstics dels nostres tertulians. Juanmi diu que 1-2, ho sabem. Santi 1-4, Alejandro 1-2, Javi 0-1, Román 1-3, Raúl 0-1 i jo dic un 2-3. Resultats del dissabte en el Sadar contra Osasuna. No està mal. A veure què passa. Bueno, pues, moltíssimes gràcies a tots per un dimillus bé. Román, espero que hagi estat a gust. Molt. I ja saps, quan vulguis, assistem. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i bona nit. Bona nit. Recordeu-vos, el dissabte juguem en el Sadar contra el Osasuna a les 9 de la nit. Nosaltres tornarem el dilluns en tota l'actualitat grogueta i, per què no, en 3 punts més. Bona nit i fins dilluns.